en aquest cas des de València. Jo crec que en Rafa Xambó, especialment per la gent del País Valencià, no necessita massa presentació. Rafa Xambó és sociòleg, és músic. Abans, quan estàvem fent preparatius del programa, en Ramon ja sabia d'ell, que era músic, que va estar a punt d'anar a Catalunya Nord per un concert fa uns anys. Ha dit, passa'm el contacte, que he d'anar allà a presentar l'últim llibre que he escrit, que ara en parlarem. En Rafa Xambó jo crec que és un activista convençut i estic molt content de que entri a formar part de la família del Miracle. Rafa, moltes gràcies i benvingut. Hola, bon dia, benvingut, Xavier. Moltes gràcies a vosaltres. Deia que és un activista que no atura mai, i l'última cosa que ha fet, que és la penúltima, és un llibre que ha titulat amb el nom de l'assassinat de Guillem. No cal que us expliqui de què va, no? En tot cas, 33 anys després, Rafa, encara és necessari, no, deixar negre sobre blanc i ben constatat el que van representar aquells fets. Sí, va ser una cosa terrible, horrorosa, i jo el que plantejo és que Guillem Agulló va ser assassinat 3 vegades. Va ser assassinat per els nazis a Montanejos, va ser assassinat metafòricament, sempre me recomanen que diga metafòricament, per si de cas, per María Consuelo Reina i el diari Les Provincias, María Consuelo Reina, directora del diari, i també va ser assassinat metafòricament per l'Audiència de Castelló, pels magistrats de l'Audiència de Castelló, amb una sentència absolutament repugnant. I tot això està analitzat amb molt de detall en el llibre L'assassinat de Guillem, on faig, d'una banda, una anàlisi del context social, polític i cultural del País Valencià dels anys 90, perquè és important que els lectors més joves entenguen que aquella situació era molt diferent a l'actual. Hi ha elements concomitants, hi ha elements que s'assemblen, però també era molt diferent. Per exemple, no hi havia xarxes socials, no hi havia internet, i per tant el poder d'un diari com Les Provincias, que era el diari hegemònic, era molt gran sobre l'opinió pública. Faig un repàs de tota la violència feixista que es produeix al País Valencià des dels inicis de la transició fins a l'assassinat de Guillem. Perquè el que m'interessa és deixar clar que l'assassinat de Guillem no va ser casual, no va ser fortuït, no va ser una cosa que es trobaren dues colles antagòniques, es posaren a pegar-se i el resultat va ser que va morir Guillem. No, anaren a per Guillem, no hi hagué cap baralla entre bandes, sinó que hi hagué un acaçament, una persecució i un assassinat. I finalment el tractament judicial, que és també molt dolent, molt injust, seria la paraula. Tant és així, Rafa, que tenim la sensació que la ferida continua oberta, que no està tancada. Sí, així és. I la ferida continua oberta perquè, estem veient-ho cada dia en les notícies, en els mitjans de comunicació, la impunitat de l'extrema dreta continua. I en la mesura en què no s'ha fet justícia, i en la mesura en què continua la impunitat de l'extrema dreta, en la mesura en què en aquest moment s'han posat corbata i se presenten eleccions, etc., i tracten de donar una imatge, diguem-ne, més assenyada, els problemes continuen exactament igual i ho veiem cada vegada que els antifeixistes ens mobilitzem i som els que rebem sempre per part de la policia, mentre la policia se dedica a protegir els feixistes. És un element clau. I si repassem la història del País Valencià des dels anys 80 fins a l'actualitat, ens trobem en una gran quantitat de violència feixista que ha quedat impune. La llibreria 3 i 4, per exemple, és la llibreria a la qual se li han posat més bombes de tota Europa. No hi ha casos
com el de Joan Fuster, que va rebre 2 bombes a sa casa. On són els intel·lectuals espanyols als quals se'ls posa bombes a sa casa? Això no existeix fora del nostre territori. A don Manuel Sánchez Guarner, un dels filòlegs més respectats i més importants de la nostra llengua, igualment li enviaren una bomba a casa i sort que la seva perspicàcia va fer que no hi haguera un desenllaç fatal. La violència del feixisme, camuflat, diguem-ne, de pseudo-valencianisme, allò que diguem aquí els blaveros, ha sigut una violència continuada. I la impunitat també ha continuat. I per això la ferida que va obrir l'assassinat de Guillem continua oberta i alhora Guillem és un símbol de lluita, de denúncia. Guillem era un independentista, no era només un jove d'esquerres, era un jove d'esquerres antiracista i independentista. I mai va amagar que fora independentista. I moltes de les coses que han passat al País Valencià respecte de Guillem, sobretot era perquè era independentista. És una qüestió a tenir molt en compte. Rafa, clar, a més, és a dir, tot això que expliques, aquesta crònica de la violència a partir de la transició, no? Ha condicionat la vida dels valencians, la política, ha condicionat moltes coses, no? Els fets, la violència i sempre, per damunt dels fets, la impunitat, perquè aquest és el problema. Això és el que genera, no? Por, fins i tot, por directament, no? Sí, de fet, ha condicionat la política al País Valencià d'una manera molt clara, però també als països catalans. Recordeu que tenim dedicat un article de la Constitució espanyola, aquell article en què es prohibeix explícitament la federació de comunitats autònomes. Això està fet per a nosaltres. No hi ha altres comunitats autònomes que es puguen plantejar federar-se, perquè en el cas d'Euskadi i Navarra sí que hi ha també un article en la Constitució que diu que si Navarra aprova en un referèndum unir-se a Euskadi, poden fer-ho. És a dir, en el cas dels bascos hi ha un article en la Constitució que els ho permet i en el cas dels països catalans hi ha un article en la Constitució que ho prohibeix explícitament. És a dir, som un perill per a l'estat espanyol, és evident. I en el cas valencià encara més perquè la llei electoral valenciana és l'única que exigeix un 5% de la totalitat dels vots recollits en el territori autònom per a poder accedir a les Corts Valencianes. En tots els altres s'aplica el mateix que la llei electoral general, que és el 3% per circumscripció. Per tant, és una norma també feta per a impedir el desenvolupament, i així ho veien en el seu moment en la transició, per a impedir el desenvolupament del valencianisme i de l'esquerra nacionalista al País Valencià. És molt evident en aquest sentit. Convé no oblidar, per exemple, que el pare de Guillem, Guillem Agulló també, era regidor de la Unitat del Poble Valencià i va ser l'únic que a l'Ajuntament de Burjassot va demanar el dret d'autodeterminació per al País Valencià. És a dir, que la cosa no és només el fill, la cosa ve també d'una consciència social i nacional molt ferma i Guillem, afortunadament, en aquests moments, com va dir Xavi Sarrià, el cantant d'Obrim Pas, afortunadament ara n'hi ha milers de Guillems. L'assassinat de Guillem, sa mare ho va dir també en una roda de premsa, que compatia els pares dels assassins perquè ells, sense saber-ho, havien donat vida a la mort, mentre que Guillem, matant-lo, l'havien fet etern. Evidentment, és un símbol poderosíssim el de Guillem Agulló, i jo, en comptes de felicitar-te, et dono les gràcies per haver escrit el llibre i per anar escampant aquest missatge, no?